La situació del Ramoncit és una situació molt difícil, pràcticament calamitosa. Jo crec que si un centre educatiu mereixia la inversió que tenia donada, de 9,6 milions d'euros, precisament era este. I el que m'explica avui és que és incomprensible que s'iniciara un procés de lesivitat, en definitiva, perquè el procés de lesivitat vol dir que eixa obra és lesiva per a l'administració perquè no fa falta. És que de vegades cal saber del que estem parlant, i efectivament aquesta era una obra que feia falta, i per tant entenem que aquest procés de lesivitat no només no és legal, sinó que va retardar entre 2 i 4 anys l'execució d'un institut que haguera hagut de fer-se fa anys i que va haver molts problemes en la redacció de la memòria, en decidir estructuralment què es feia, i quan tot estava a punt es tira cap arrere. Per tant, el que hem demanat avui, i jo crec que les famílies estaven en aquesta línia, és, si enteneu que no és veritat, que és lesiu, per què no torneu a donar el projecte, per què no torneu a signar la delegació ara que no esteu en funcions, i per tant automàticament pot començar el procés de construcció. També hem proposat i he vist recepció en les famílies que es donen uns diners mentre aquest centre està construint-se, perquè amb el retard que ha provocat aquest govern de la Generalitat actual estem parlant que molt probablement fins al 2029 o més bé 2030 com a mínim no podrà obrir les portes aquest institut, i clar, aquests 5-6 anys aquest institut no pot continuar així, necessita un manteniment. Per tant, dues coses: solventar el problema que han generat i començar ja les obres, i una inversió que permeta la seguretat de l'alumnat mentre estan fent-se aquestes obres. Sí, nosaltres hem de dir que avui Joan Baldoví ha presentat una esmena al pressupost, una esmena sobre este municipi amb les diverses obres d'edificar i també sobre el Ramoncit. El que demanem és que es tornen a pressupostar aquests de 9,6 milions d'euros, i aquesta esmena va votar-se, i al final el que volem és que en aquesta votació de sí, no o abstenció els partits polítics, més enllà del que es diuen els debats, escenifiquen la seva postura real. Anem a seguir en els tribunals, en aquells municipis on hem anat als tribunals per aquestes retallades en obres que ja estaven donades, i a donar recolzament a la gent, i també, com a proposta, treballem ja en millorar el projecte edificant, perquè és cert que, a pesar de tot, crec que hauríem de ser capaços de construir més ràpids els centres educatius, i aquesta és una autocrítica, i crec que en política està bé dir vam fer molt, possiblement es va invertir més que mai en centres educatius, però és cert que podem fer-ho més ràpid i podem fer-ho millor.